Arran de la nostra participació en el projecte Erasmus Plus Log On, en el qual havíem d'estudiar la manera d'utilitzar les noves tecnologies a l'aula per millorar el procés d'aprenentatge dels alumnes, vam decidir investigar les aplicacions que Google ens oferia, a més de manera gratuïta. Un dels primers passos va ser l'adquisició del correu electrònic corporatiu, en una primera fase només per als professors del centre. Més endavant, vam provar a donar-lo a alguns grups d'alumnes. Actualment, tot el professorat i l'alumnat del centre disposa de correu electrònic corporatiu. Respecte als principals avantatges que les aplicacions de Google ens ofereixen, podem destacar, en primer lloc, el fet que el seu ús és molt intuïtiu, per la qual cosa, fins i tot sense experiència, podem treballar amb elles. A més, nosaltres mateixos hem organitzat cursos de formació dirigits al professorat del centre, amb l'objectiu de potenciar la utilització d'aquestes aplicacions i millorar-ne el seu aprofitament. En segon lloc, permeten un treball col·laboratiu. Això és un avantatge tant per als professors com per als alumnes. Els professors poden compartir amb els seus companys tot tipus de documents, per exemple, fulls de càlcul amb notes o faltes d'assistència, calendaris de reunions. Per la seva part, els alumnes realitzaran treballs en grup de manera més eficient, ja que podran treballar sobre el mateix document, però des de diferents ordinadors. Un altre punt positiu de les aplicacions Google és que l'emmagatzematge de la informació es fa al nube. Això ens permet disposar de tot el nostre material en qualsevol lloc i en qualsevol moment, reduint així la necessitat d'utilitzar dispositius vulnerables com els pendrives. També podem destacar com a avantatge la reducció del material en paper, per exemple, amb aplicacions com Google Classroom que permeten el lliurament d'activitats i de treballs telemàticament. Per tant, els alumnes no hauran d'imprimir-los. Per últim, les aplicacions de Google ens han permès la creació de noves i innovadores activitats d'ensenyament-aprenentatge. Per exemple, la creació de pàgines web per part dels alumnes mitjançant l'aplicació Google Sites, activitats amb Google Formularis que permeten autocorrecció, la gravació de diferents procediments en vídeo que després podem penjar al canal YouTube de l'Institut i que així ens facilita l'aplicació de la metodologia Flip Classroom, o la utilització de Google Calendar a tutoria que ens permet compartir amb els alumnes diferents calendaris amb les dates del curs més important i moltes altres activitats més.